dia a dia d'un voluntari o voluntària. Torn de matí, 9:15, base de protecció civil. A l'arribar al recinte, cada membre ha de passar per un protocol de desinfecció, començant pel calçat i després les mans. També ha de posar-se l'equip de protecció, els guants i la mascareta. Seguidament, el primer treball és preparar el material per a la prevenció i per a les emergències que puguen sortir durant el torn. El treball en base és el de coordinar l'equip de treball, a més de coordinar l'agrupació amb els diferents organismes de prevenció i emergències, comarcals, provincials i autonòmics. Les patrulles recorren els dos termes municipals, tant el de Garrega-Gorgos com el de Pedreguer, utilitzant unes rutes preestablertes. Els punts fixos són de vital importància, ja que permeten la detecció molt més ràpida d'un incendi. El temps de resposta és el més important per a combatre el foc. Per últim, el treball a realitzar és la desinfecció i neteja de les dependències i vehicles, perquè l'equip de treball del següent torn pugui accedir a una zona segura, lliure de virus. I així, fins al proper servei.